cap perilla en cerca. Roman dins els meus somnis, surt i creix dins un món desmesurat i estricte, que únicament a mi em pertany. Allà, per on s'enfila la lluna i es desvella l'encís de l'ombra. La solitud i aquests profuns silencis en són companys fidels. Amb ells jugo, aprenc, somio, amb la bombolla que m'encerca, al fons del temps on em perd, per llocs inconeguts. Estic sol, però no em deixis. Si surto, necessito l'estorn dels teus ulls i el tacte de les teves mans a tren de pell per saber que m'estimes, perquè sense tu, de ben segur que em perdries.